I hi ha qui pensarà que aprovar aquesta moció per unanimitat, perquè jo estic convençut que així per unanimitat no té massa importància, però la realitat, i ho hem dit alguna volta, és que Catarroja en els últims anys s'ha convertit en una excepció. L'homofòbia a dia d'avui està present en moltes institucions, en algunes inclús governant, gràcies als que els han obert torpement la porta i també gràcies als tontos útils que els fan la feina cada dia. En Catarroja també en tenim d'això. Avui en molts llocs és impossible arribar a consensos, que fins fa poc tots donaven per fet i que ara hem comprovat que eren més fràgils dels que en pensàvem. Hem après que les llibertats i els drets socials es guanyen i es treballen cada dia. Assistim a diari a declaracions impúdiques en les quals s'usa l'homofòbia, però també el masclisme o la xenofòbia per atacar a qui és diferent i per a fer un país, un poble, cada volta més menut i on només volen cabre ells. Que aprovem aquesta moció per unanimitat significa que a Catarroja apostem per la igualtat més radical, com la millor ferramenta per a combatre els discursos d'odi. I aporta també un poc de llum per als catarrotxins i les catarrotxines que encara avui senten por de mostrar-se com són. Estem dient-los que els volem com són i que els volem lliures. Gràcies.